La Fira de la Solidaritat i la Cooperació de Cardedeu torna enguany, però amb alguns canvis pel que fa al format. S'han augmentat els dies de la fira i les activitats que es poden fer. Aquest any hi haurà taules rodones, la presentació d'un llibre i un dinar solidari, entre moltes altres activitats. Fins ara sempre havíem muntat una fira al carrer d'un sol dia i aquest any va sorgir en el Consell de Cooperació de la necessitat de fer alguna cosa més, de fer-ho una miqueta més gros, això, i hem muntat tres dies, en diem la Setmana de la Cooperació, Compromesos amb el Món, i serà tres dies, dijous, divendres i dissabte, en què hi haurà una sèrie de taules rodones i debat, exposicions i fira al carrer, també. A la fira participen més d'una desena d'entitats que estaran dissabte a la plaça Sant Jaume mostrant els seus projectes solidaris.